Molt bona nit! Com estem? Va, que això arrenca. Caram, Carlos Acedo, Joan Uef, la Marieta, tenim aquí la crem de la crem, I la Karen, benvinguda a la nau del Coach Galàctic. Ja he vist que has fet follow ara fa uns minutets. Benvinguts, passeu, que això comença. Quant de temps, Ja ens trobàvem a faltar una miqueta, per aquí. Ostres, han passat uns quants mesos, de fet. Crec que l'última missió la vam fer cap allà al mes de juliol. Però bueno, tornem a estar per aquí donant l'abraç una estoneta. Va, que comença. Recordeu, saludar pel xat els que estigueu per aquí. Avui parlarem no del Figueres Depor, com ha dit algú. M'ha preguntat si parlarem del Figueres Depor. No, avui el Figueres de por. I això, amb ritme, amb alegria, amb actitud, perquè som dijous, ja només ens queda el divendres i tindrem el cap de setmana que tant ens agrada, i d'aquí res tindrem a més un festiu extra de gratis, sobretot per a aquells que ens tancarem a escriure. Després us explicarem una miqueta de què anirà aquesta història. I què tal? Ja estem aquí. Anem encara acabant de tocar coses perquè per variar anem sempre corrent i a última hora i per acabar-ho d'adobar se'ns ha desconfigurat tot l'OBS i tot l'ordinador a l'últim moment abans de connectar-nos. Venim de fer una xerradeta per temes de feina i tal, i hem hagut d'utilitzar l'ordinador i per variar, com no pot ser d'una altra manera, se'ns ha desconfigurat absolutament tot. Bé, senyores i senyors, tornem a obrir el canal. Teníem, la veritat, que moltes ganes. Ho hem tingut parat per uns mesos perquè, necessitàvem descansar. La primera part de la parada bàsicament perquè necessitàvem desconnectar una mica del mundillo digital, fer unes vacances. De fet, aquesta desconnexió la comencem al mes d'agost, ha plogut des d'aleshores, i això, ja havíem de desconnectar una mica del que són les xarxes, el directe, la rutina, no? I després, és veritat que al setembre ens hi volíem tornar a posar, però vam tenir un petit problema informàtic, que és que se'ns escalfava molt l'ordinador i encara no sabíem exactament què era, i teníem el risc de que se'ns pengés. En principi està solucionat, però tampoc no us puc assegurar al 200%, ja ho sabeu, coses del directe, de que això anirà tot rodat. En principi esperem que sí. Com serà el calendari de directes a partir d'ara? És veritat que portàvem un ritme bastant guapo, anàvem fent 2-3 directes a la setmana. Merci, Maria, per dir que ens trobaves a faltar. Com deia, teníem un ritme molt guapo. La idea és ara no tenir aquest ritme. Més que res perquè també és veritat que, per sort, i estem molt contents que sigui així, se'ns ha multiplicat molt la feina aquests mesos, que és un altre dels motius pels quals hem trigat tant en posar-nos-hi. I això ha fet que el temps del qual disposem per fer això sigui una mica més limitat, i sempre hem tingut molt clar que aquest projecte, tot i que Twitch, TikTok, tot això va molt de la pressa, del moment, no? De que sigui tot molt líquid i molt fluid i molt ràpid i molt immediat. Nosaltres volem que aquest procés tingui el seu punt de pausa, no? Si volem tenir converses i debats que siguin interessants, també necessitem que siguin reposats i que no siguin amb pressa i ofegats, no? I per tant ens ho prendrem així. Intentarem complir almenys un directe a la setmana, això sí, però sense cap altra pretensió ni compromís que allò que puguem assumir.
Sí? Si arribem a dos, arribem a dos, i si no, com a mínim un directe a la setmana amb convidats que vagin passant per aquí. Això sí que ho anirem tenint. Després, recordeu que una part important també del canal és al final tenir els seguidors que tenim i la comunitat que hem anat generant. I al final la gràcia de tot plegat, per a veure que se m'encallen les coses, el que dèiem, la gràcia de tot plegat és generar comunitat, sí? Hem aconseguit fer créixer el canal fins a pràcticament als 100 seguidors, tot i estar bastant inactius, diguem-ne, cosa que té bastant de mèrit, vale? I això, si us agrada el contingut del canal, a banda de fer-vos seguidors, també si teniu Amazon Prime us podeu fer subscriptors de manera totalment gratuïta, i a mi doncs ens deixeu 2 eurets al mes, que no ens treu de pobres però sí que ens serveix doncs, per fer petites inversions com els micròfons o la pasta tèrmica perquè es refredi l'ordinador, que dèiem, i això, si teniu Amazon Prime és totalment gratis. I després, si no sabeu com subscriure-us, no patiu, que després més endavant al xat us deixarem un enllaç de tutorial. I sobretot això, si trobeu que el contingut és interessant, recomaneu-ho a amics, a coneguts, que passin per aquí quan fem directe, i ens podeu també seguir a totes les xarxes socials, a Instagram, a YouTube, sobretot aquestes dues que són les que tenim més actives, però bueno, també tenim pàgina de Facebook, i Twitter no el tenim massa actiu, la veritat, però bueno, que sapigueu també tenim el compte per allà disponible. I res, sense més, ja us he fotut una mica la xapa d'autobombo, que sempre és interessant fer-la, però més interessant serà escoltar a la nostra convidada d'avui. Sense més, la Montserrat Segura. Aviam si ara ens entra aquí, ara sí. Què tal, Montse, com estàs? Hola, bona nit a tothom, bona nit, Carles. Bona nit. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, que sempre és una satisfacció que et convidin a parlar de coses que són, bueno, que t'agraden tant, no? I està molt bé. I molt bé de tornar-te a veure per aquí. Bueno, ja ho saps que Montse no és la primera vegada que compartim pantalla, sempre és un plaer tenir converses amb tu de literatura, de coses friquis i com sempre, al final, de projectes bojos que sempre és on ens acabem trobant, no? Cavant trinxeres i intentant... Els bojos són els millors. I tant que sí. De fet és això, veia en Carlos Acedo també per aquí pel xat, que és un també dels imprescindibles, la Karen Madrid, que és una altra d'aquestes també que s'apunta a un bombardeo. Vull dir, sí. I tant. Doncs bé, com dèiem... Digues, Montse. No, tu mateix, digues. No, com dèiem, avui no som aquí per parlar del Figueres Depor, com m'ha dit algun que ha vist la història i deia a Instagram, i deia, parleu de futbol? I dic, avui no toca parlar de futbol, avui no toca, avui parlarem d'una idea d'aquestes boges que dèiem, una gran iniciativa cultural, literària, no? Hombre, la Batkova ja els tenim per aquí. Ella ha vingut a parlar de la seva, dels de Ceros. I enganxats a la vida, això sí, tots enganxats a la vida. Com dèiem, avui hem vingut a parlar una mica del que és el Figueres de Por, aquesta idea tan meravellosa de fer un Mary Shelley a la catalana, no? I agafar a la figuerenca, més que a la catalana, i tancar-nos tots una nit a fer les nostres històries. Però més que jo foti massa la xapa explicant la idea, al final, si t'hem portat a tu és perquè la facis tu, la xapa. Així que explica'ns, Montse, què és el Figueres de Por? És molt senzill. És una idea boja, com deies tu, i consistia en agermanar una mica el que va ser la nit de por de Vila Diodati, és a dir, aquella reunió tan famosa que us haig d'explicar a vosaltres, que sou més friquis que jo, de la Mary Shelley, el Lord Byron i John Polidori i el senyor Shelley també, que es van dedicar durant una nit i jo crec que unes quantes nits més a crear històries de por, en un estiu en què s'avorrien moltíssim perquè feia molt fred i no podien sortir gaire. Llavors doncs, ells van agafar una nit i es van dedicar a crear històries de por.
Llavors, aquesta idea, que a priori és molt, molt bona i és molt bé, a mi m'agradaria germanar-la amb el tema de Tots Sants, quan abans, a les cases, quan potser començava només a haver-hi una tele que emetia poques hores al dia i tot això, doncs a les nits la gent s'explicava històries, no? I eren històries relacionades amb cementiris, amb morts, amb llegendes, amb aquestes coses de por, no? I agermanar o ajuntar aquestes dues idees és el que ha donat de si el Figueres de Por. Llavors, com ho fem això? Doncs convidant un pilot de gent, primer de tot anant a buscar a un senyor que és més friqui que jo, i no és broma, el senyor Carlos Acedo, i que aquest senyor en sabia molt d'organitzar coses i llavors doncs, la seva ajuda va ser no només primordial, sinó que indispensable, no? Llavors, entre els dos vam començar a fer una llista, qui convidem, a qui podríem dir-li que no s'ho prengués malament o que no li semblés una cosa molt estranya, i cadascú va tirar mà dels seus coneguts i ens va sorprendre moltíssim que la immensa majoria de la gent que anàvem convidant s'hi anava apuntant amb un entusiasme brutal. Vull dir, no té un altre nom. Llavors doncs, vam ajuntar 17 persones, 17 escriptors, i ell es va quedar com a il·lustrador, i entre els 18 doncs, vam fer una nit de por que ens ho vam passar molt bé. I bé, i què t'haig de dir que tu no sàpigues? No, la veritat és que També. l'experiència va ser brutal. L'experiència de l'any passat Sí. va ser brutal. I ara Sí. doncs fem un passet més, no? Una reinvenció més, i passem del castell de Sant Ferran i la fem itinerant cap a un lloc que no està massa lluny, diguem-ne, però que canvia bastant també la perspectiva i crec que ens pot donar també un toc diferent, no? Com és la KT. Sí, i tant. La KT també ens va molt bé perquè és un espai ampli, és un espai bastant... L'espai que disposarem serà bastant diàfan i ens permetrà diverses coses. A part, bé, tenim la sort de que el president de la KT és membre de Crealit, l'associació des de la qual, bé, no som associació encara, però ho serem, la xarxa des de la qual doncs, estem organitzant el Figueres de Por d'aquest any, i tenir el president de la CATE entre els friquis, diguem-ho així, que ningú s'ofengui, doncs ha donat de si aquesta col·laboració meravellosa. La proximitat del Parc Bosc, els que no sigueu de Figueres, doncs la CATE és un edifici centenari, fa un parell o 3 d'anys va celebrar el seu primer centenari. És un edifici que primer es deia Patronat de la Catequística i era com el primer hotel d'entitats que hi va haver a la ciutat de Figueres. Ja per allà als anys 20 ja germanava el Foment de la Sardana, ja germanava el Centre Excursionista, o el que hi hagués com a protocentre excursionista, ja es dedicava a fer formació per als joves en el lleure i tot aquest tipus de coses, és a dir, amb totes les lletres el primer hotel d'entitats de Figueres. I això fa 100 anys. Els pastorets de Figueres també van sortir d'allà, és a dir, tota la moguda, si podem dir així, cultural de Figueres, o una gran part de la moguda cultural de Figueres dels anys 20, ja partia de la CATE. Llavors, doncs la CATE està justament en un lloc que està per davant del Parc Bosc. És el gran pulmó verd de la ciutat de Figueres i és un lloc que de dia és molt bonic, és molt agraït de passejar-hi, és un petit bosc molt net, molt esclarit, molt cuidat, i és un lloc on hi van molts figuerencs i figuerenques cada dia a passejar per allà. A més, l'Hospital de Figueres, l'Hospital Comarcal, també està situat en aquells rodals, vol dir que està molt a prop, i caram, l'Hospital de Figueres també, aviam, si ens posem a mirar-ho des del cantó una mica friqui, doncs també hi ha història.
Totalment, totalment. Llavors, doncs sí, és un espai, jo crec que és un bon espai per fer-hi una nit de por, també. Sí, sí, totalment, totalment. La veritat és això, no? Que al principi penses, ostres, que un espai millor que un castell complicat, però és veritat que la cates i comences a rascar i comences a trobar, no? Aquesta idea és que al final Sí, la por també l'hem de desencasellar, no? De dir, hem de sortir del clitxé aquest típic i tòpic del castell, la casa encantada, no? I ostres, és que exacte. al final la por, malauradament, i el terror el tenim a casa del veí, a la cantonada, Sí, no? sí, sí, totalment. Totalment. Aviam, et diré que fins no fa gaire jo estava treballant en un Mira, lloc a la La Karen, Rambla de perdó, diu la Figueres. Karen diu l'any que ve al cementiri. Doncs mira, és una idea. Oh, és una idea, eh? És una idea. No ho descartem, no ho descartem de cap manera. No ho sé, ja es veurà, d'aquí a l'any que ve, o sigui, primer hem de fer aquesta Exacte, edició, primer fem aquest. hem d'aconseguir, sí, que la gent compleixi i entregui els relats puntualment i després ja veurem per on l'enfilem, no?, també, però sí, hi ha moltes possibilitats, ja s'apunten alguns suggeriments de llocs i fins i tot s'han arribat des de fora, o sigui, la família, els coneguts i així ja ens estan apuntant que si el castell de Requesens, que si el castell de Llers, on diuen que hi ha, bé, el comte Estruc, en algun lloc del castell de Llers, llavors doncs, hi hauria múltiples llocs, ja no dins de la ciutat de Figueres només, sinó una mica, una mica a tot arreu, a tota la comarca. Castell de Sí, Requesens i seria tenim molt guapo, eh? molt camp per córrer. Espectacular, sí, sí. O sigui, ara, no sé a casa No sé, si se us ja tallava, veurem. però a mi ara se m'està tallant una mica, no sé si és a cosa meva del programa, segurament, però... No, ara bé, Montse, ja t'he recuperat, ja t'he recuperat. No, dèiem això, no?, que al final l'experiència al final depèn molt també de la gent que hi participa i del marc que se li dona, no? Com qualsevol bona història, no? Al final el que importa és més que el marc concret, és tot el desenvolupament i com la vesteixes, no? I de quin contingut, quina idea hi dones, no? Tot plegat. Sí, sí, i tant, i tant. És a dir, la nostra premissa al muntar la reunió aquesta, o aquesta nit de por, diguem-ho així, era doncs, escriure relats de terror i sobretot que estiguessin molt vinculats amb la ciutat de Figueres o, si, com a molt, amb la comarca de l'Empordà. Llavors, doncs, sí, a partir d'aquesta premissa, doncs, vam aconseguir ja no només el relat, sinó la relació que es va establir entre la gent, no? És a dir, l'única persona que coneixia tots els participants era jo, l'any passat. Això va tenir el seu què, perquè llavors es van trobar 18 persones que moltes no es coneixien entre elles i van compartir quadres, començar per continuant amb aquesta nit i llavors allà van sortir, es veien coses, no? Es veien coses boniques, com petits de conversa, com intercanvis, com en un moment donat hi havia gent que tenia molt de son, les coses com són també, i s'aixecaven i deien anem a fer una petita volta pel pati, del pati d'armes. I es van aixecar uns quants i se'n van anar a fer un vol pel pati d'armes. Alguns eren coneguts, altres no es coneixien de res, però igualment es va compartir aquesta volta. O jo què sé, després també la interrelació amb en Carlos Acedo, que en Carlos, com que això no estava previst de bon principi, va ser una de les sorpreses de la nit també. En Carlos, com és il·lustrador, ell va dir, jo no sóc escriptor, jo què faig aquí tota la nit, en tant que organitzador, què faig aquí tota la nit? Mirar com escriviu. Doncs ell es va portar les seves eines i va començar a fer dibuixos. I va dir, qui vulgui que em demani una il·lustració, jo faré el que pugui.
I em sembla que aquella mateixa nit ja va dibuixar quatre il·lustracions i després la gent, durant els dies posteriors en què vam tenir temps per elaborar tots els relats, li va continuar demanant il·lustracions. És a dir, que aquest senyor ha fet, quantes són? 16 il·lustracions, crec, dels relats que són presents en el volum, que ja en parlarem, suposo, més tard, del llibre. I això també va ser una de les sorpreses de la nit, no? Allò de dir, doncs mira, demanar, no? Dibuixa'm això, fes-me'l de tal manera, no, així no m'agrada, no sé. Això hauria d'explicar-ho en Carlos i suposo que serà material per un altre dia, també, per una altra conversa. Segur. Què més? Sí, després això, no? Després hi havia gent que també, jo què sé, va venir la Núria Esponellà, que a casa seva tenen fruiters, i va portar un cistell de pomes. I això, mira, va ser un detall super simpàtic. Què més hi havia? Bé, hi va haver la Mare Aparicio, que ens va muntar una decoració increïble. Increïble, sí. Perquè era un tema que no havíem tocat. Com que bàsicament l'organització, el primer grup d'organització érem 2 persones, no vam considerar en cap moment temes de decoració de la sala, ni se'ns va passar pel cap. Però clar, a l'haver-hi la Mare Aparicio, ja en el moment en què vam començar a tenir ja més contacte en els últims dies i tot plegat, la Mar va dir, ostres, jo faig unes decoracions a casa meva quan faig sopars d'aquests i venen amics i això. Diu, i tinc molts elements, què us sembla si porto i faig una mica de decoració? I clar, és una idea que vam aplaudir absolutament, i quan vam arribar a la sala ens vam trobar absolutament bocabadats i esme perduts de la quantitat de feina que hi havia allà per decorar aquella sala. O sigui, i aquesta propera edició se'ns està prometent una cosa molt més espectacular. O sigui, no sé on t'arribarà la Mar, però això també va ser un detall preciós de la primera edició i ara ja ha quedat incorporat en la segona. És que, a més, com dèiem, al final és superimportant de cares als relats que es creen, tot l'embolcall, no? Tot el que és l'experiència en si, no? De dir, ostres, saps? Que ho estàs fent allò... Mira, ara pregunten al xat, que és una pregunta interessant, la Maria pregunta què s'ha de fer per participar al Figueres de Por com a escriptor i il·lustrador? Què s'ha de fer per participar com a il·lustrador i com a escriptor? Doncs Sí. Mira, aquesta vegada, per aquesta edició ja ho tenim tancada, la participació, però per a la propera sí que et pots posar en contacte amb nosaltres a través d'Instagram, bé a Figueres de Por, bé a Crealit, info/Crealit, crec que és el perfil d'Instagram, Sí. o a través del nostre correu electrònic, info també /Crealit, @gmail.com, i donar-te a conèixer i dins amb quina qualitat vols participar. Llavors, sí que és veritat que primem, o de moment només estem agafant col·laboracions de Figueres i de l'Alt Empordà, perquè, bé, aprofito per fer una mica de speech de Crealit. És a dir, Figueres de Por, en el moment que vam començar a organitzar Figueres de Por, érem 2 persones. Però durant el Figueres de Por, aquesta relació que vam tenir interpersonal va donar com a producte la possibilitat de fer alguna cosa més, d'anar una mica més enllà, de crear un grup estable perquè ens poguéssim interrelacionar escriptors de la comarca i poguéssim fer activitats, tant activitats tipus Figueres de Por, com la Parada de Sant Jordi, com altres, però també activitats que ens ajudessin internament, no? Com a escriptors, com ha sigut, per exemple, ara últimament hi ha hagut 2 o 3 persones de dintre de la xarxa Crealit que han acabat una novel·la i doncs han buscat entremig dels components de Crealit companys
que llegissin aquesta novel·la en plan lector zero o lector beta. I això és una cosa que ens fa molta falta als escriptors, perquè a vegades dius, aquí vaig a marejar amb les meves coses, doncs marejarem algú de Creàlit. I la xarxa Creàlit va néixer a partir del primer Figueres de Por amb aquest propòsit. I bé, i estan sortint iniciatives que estan molt, molt bé i que crec que aniran a més, a més, a més. Per tant, per participar al Figueres de Por no és imprescindible pertany a la xarxa Creàlit, però sí que és necessari ser de l'Alt Empordà, perquè des de la xarxa, com que ja a l'Alt Empordà som moltíssims, moltíssims escriptors i moltíssims creadors de tota mena, doncs ens circumscrivim una miqueta per no fer una cosa molt gran, no? O sigui, perquè no se'ns en vagi tot l'invent de les mans. Seria això. Sí, ara veig que l'has posat en pantalla al perfil de Creàlit. Gràcies. Ara és crea_lit. Sí, va, això. Sí. Jo és que aquestes coses em costa molt de memoritzar-les, sí. Però sí. El logo de Creàlit, igual que el logo de Figueres de Por, són obra i gràcia d'en Carlos. És a dir, que ja veieu que jo vaig parlant d'en Carlos Acedo, però és que és una persona fonamental. Sí. Absolutament, però amb tot, què he de dir jo que n'hagi dit d'en Carlos Acedo? Mira, ara pregunten per aquí també, i ja si et sembla anem més al detall del que serà aquesta nit del dia 31. En Joan pregunta al xat si hi ha algun esdeveniment obert de cara al públic al Figueres de Por. I ja si et sembla, narrem què serà exactament la nit, com serà l'horari, diguem-ne. Sí, aprofitem i ho expliquem una mica tot. En principi, al Figueres de Por d'aquest any no fem un acte públic, és a dir, la mateixa nit en què ens tanquem, el 31 d'octubre, no fem un acte públic perquè l'acte públic el substituirem per una presentació del llibre o diverses presentacions del llibre que va sorgir l'any passat. És a dir, que aquest any tota la moguda de Figueres de Por comença el dia 31 d'octubre amb la preparació de la sala, però això és molt intern, això és molt a nivell intern. Prepararem la sala, prepararem el lloc on sopem, prepararem la decoració i prepararem l'espai de treball i ens tancarem a les 7 de la tarda, arribarem tots allà al pati de la Cate i quan ens donin la benvinguda entrarem i ja les portes es tancaran. I vol dir que a partir d'aquí passarem allà tota la nit. Llavors, a dintre el que farem serà, primer de tot, doncs això, la benvinguda, després hi haurà una activitat de grup, hi haurà un sopar, ara no sé si ho estic dient en l'ordre invers, però és igual, l'ordre dels factors no altera el producte. La dinàmica interna, la dinàmica de grup la farem perquè aquest any hem doblat el nombre de participants i per tant som molta gent i aquesta vegada sí que no ens coneixem tots, és a dir, jo ja no conec tothom, sinó que ens coneixem més o menys la meitat de la gent i l'altra meitat coneix algú o no, o el que sigui. I llavors aquesta dinàmica de grup ens ha de servir per ambientar-nos, per un cantó, perquè anirà de crear una història entre tots els participants, però al mateix temps interrelacionar-nos, i després farem el sopar. Després del sopar, o després de la dinàmica, ara no ho sé, serà el moment de preparar la taula de treball, seure's i començar a deixar que flueixi la imaginació també, no? La màgia. Mentrestant, sí, com que tenim tot el recinte de la Cate disponible, és probable que hi hagi algun passi amb alguna pel·lícula, això queda una mica per concretar de moment a hores d'ara, però podria ser, i en tot cas seria alguna pel·lícula, evidentment, de terror. Sí, seria raro veure Heidi, diguem-ne. Sí, tot i que bueno, ojo, també podríem treure conclusions, diguem-ne. Sonrises i làgrimes, tu.
Doncs sí, doncs seria això. I si no tindrem algun espai, allò, si hi ha molta gent que té ganes de xerrar o s'ha quedat a mig a explicar alguna cosa amb algú altre o el que sigui, hi haurà alguns espais una mica més a part perquè la gent es pugui interrelacionar sense molestar els que estiguin escrivint. Sí que aquesta vegada amb 30 i tantes persones en allà doncs podria ser que tinguéssim algun conflicte. Llavors, això serà la nit del 31. La nit del 31 s'acaba quan no puguem més, quan el cos digui prou, que seran les 6 o les 7 del matí o les 8, i llavors recollirem tot perquè hem de deixar la sala a punt de presentar-hi el que sigui que s'hagi de fer l'endemà, i ens n'anirem a casa a dormir, bàsicament, perquè jo crec que el dia 1 a les 8 del matí no serem ningú, no serà persona. Llavors, el dia 3 sí que aquest acte públic que ens deia en Joan el substituïm per la presentació del llibre de l'any passat el dia 3 a la biblioteca a 2:45 de la tarda, amb una... Bueno, no sé si és sorpresa o no sorpresa, però ho avanço una miqueta. Atenció, exclusiva al canal, eh? Sí, exacte, primícia. Primícia, premi pels que Hi esteu haurà aquí. una lectura de textos, de fragments, dels relats del llibre de Figueres de Por, bé, a càrrec d'actors de la Funcional Teatre de Figueres. Llavors, segurament podrem explicar algunes anècdotes. No hi serem tots, no hi seran tots els autors, però sí que n'hi haurà una bona colla i podrem explicar, a part de sentir com sona el nostre text amb una altra veu que no és la nostra, doncs també podrem explicar, si a algú li interessa saber com va anar l'any passat o alguna anècdota o alguna cosa que ens fes por o que ens fes riure o aquestes coses que passen durant aquestes trobades, doncs ho podrem explicar també. Llavors, el dia 3 serà aquesta presentació a la biblioteca i el dia 10, no us ho perdeu, hi haurà una presentació també del llibre a la seu d'Amics del Castell, al Castell de Sant Ferran. Llavors, aquesta presentació jo penso que també estarà molt bé. És que, clar, és fonamental anar al castell perquè sense el castell l'any passat no sé què s'hagués pogut fer, però no hagués estat una altra cosa, segur, això segur. Sí, segurament. Sí. Llavors, doncs, farem aquesta presentació també allà. I llavors, el dia 19 de novembre tindrem una altra presentació del llibre amb una tertúlia en el marc del Festival Vall de Fest de Roses, en la qual se'ns convida a participar-hi a les 8 del vespre, i estarem bé explicant el llibre i explicant algunes coses que van passar també, anècdotes i tal, durant una bona estona. Llavors, també el Vall de Fest, per qui no el conegui, és un festival de cinema, diguem-ne, que organitza una gent molt maca, que a més és d'aquests també que acabem coincidint en tots els projectes locus de la comarca i més enllà, i això, per tant, de debò, que qui pugui anar-hi el dia 19, que s'ho guardi, que hi vagi, perquè valdrà molt la pena. Més enllà, diguem-ne, òbviament, parlaran del Figueres de Por, sobretot això, que val la pena també de gaudir de projectes tan xulos que es fan aquí a la comarca. I tant. No, i tant, i a més el Vall de Fest ja ens ho van oferir fa molts mesos, ja a l'estiu o potser abans de l'estiu, per tant estem molt agraïts també de poder anar allà, que ja és un festival amb una presència i ja de referència a la comarca i fora de la comarca, per tant estem molt agraïts de poder anar allà al Vall de Fest a explicar el nostre llibre i el nostre projecte també.
Un cop hem parlat de l'agenda, diguem-ne que ja veieu que va carregada, vull dir, ja de fet la Montse em matarà perquè porto cada dia li estic preguntant coses de l'agenda perquè em perdo. Anem a parlar també dels autèntics protagonistes, diguem-ne, d'aquesta iniciativa, que són els artistes, diguem-ne, no? Els escriptors o com jo infiltrats o els il·lustradors, diguem-ne, que venen a participar d'aquest acte, que ara, de fet, posarem aquí, compartirem la pantalla perquè vegin també l'Instagram de Crealit, que us recomano també que hi aneu per anar-ho mirant, però ja veureu que, vamos, que l'elenco és interminable, eh? Hòstia, quin Sí, tio més sí. lleig surt aquí, eh? No, aquest any amb 38, em sembla que som 38 participants al final, entre il·lustradors i escriptors. Hem fet una llista bastant i, a més, molt representativa, trobo jo. És a dir, entre els escriptors, per exemple, ara surt aquí la cara de l'Albert Estart, que l'Albert Estart no és pas un escriptor de ficció, però sí que és un historiador amb molta obra publicada sobre la ciutat de Figueres i algunes entitats figuerenques doncs, ja més que centenàries, i és molt... Mira, un tal Carles Vilaseca, Sí, no sí, sé si el coneixeu. sí, l'he passat ràpid aquesta. Doncs sí, doncs hi ha gent molt interessant. Mira, la Maria Sánchez, la Maria, tinc una novel·la que ara l'estic començant a llegir, l'Àngela Mieva, que hem de dir de l'Àngela Mieva, no? Que és Jo us recomano una... molt que llegiu la seva presentació perquè és increïble. és molt divertida, sí. Sí, sí, en la seva línia, però... Sí, sí. I no, hi ha gent, tothom, vaja, jo estic molt contenta de la participació d'aquest any. Mira, la Judit Frigola, que és una il·lustradora increïble. És a dir, aquest any no només hem anat a buscar escriptors i un il·lustrador, sinó que hem dit obrim a il·lustradors de la comarca també, perquè també l'any passat una de les idees que anaven implícites amb el desig de publicar un llibre amb els relats era donar veu també a gent que potser encara no havia publicat mai però que escrivia i que tenia una ambició literària, i llavors ens van sortir unes quantes persones que no havien publicat mai en paper, diguem-ne, com la Txell Escrigues, com el tal Carles Vilaseca, i algú més que ara quedaré molt malament perquè no me'n recordo, però sé que hi havia algú altre que no havia publicat mai així en paper, i després també hi havia gent que feia poesia. L'Antònia Tubau, perdó, sí, em deixava l'Antònia Tubau. Hi havia gent que no havia fet mai, que havia fet poesia, per exemple, com la Montse Cufí o la Paloma Gómez, i ara s'endinsaven en un terreny que els hi era relativament desconegut. La Cristina Vilà tampoc havia publicat mai. És a dir, la Cristina Vilà ha publicat molt en paper perquè és periodista de l'Empordà, però no havia publicat mai un relat de ficció. I llavors doncs també hi és. Llavors, gent que sí que havien publicat, jo mateixa, o llavors hi havia gent amb un cert nom, com la Mercè Quartiella o la Núria Esponellà, que dèiem, però també hi havia l'Octavi Dalmau, que ha publicat una sèrie de novel·les policíaques interessantíssimes. I qui més? És que tinc una xuleta aquí al darrere. La Mare Aparicio havia publicat un llibre de relats curts i ella treballa bastant curt i va fer un relat que a mi em va sorprendre perquè va sortir prou llarg. Què més? I res, doncs hi havia gent també, en Ricard Salleres, per exemple, que dèiem abans, aquest senyor ha publicat moltíssim amb digitals i en el seu blog, però no havia publicat mai en llibre. Doncs mira, ja li tenim també. I res, i en Carlos Acedo no estic segura de si havia publicat en llibre o no, però en tot Il·lustracions cas, sí, Il·lustracions sí que havia fet coses. 16 o 18 il·lustracions, ara no ho sé, i
jo crec que vam aconseguir un llibre que, tot i que és molt heterogeni, perquè hi ha molts estils diferents, hi ha molts relats de menes molt diferents i terror molt diferent, molt divers, però jo crec que aquest any encara serà molt més intens tot plegat, perquè aquí m'està sortint el Callahan Indiana Jones Ruiz, que és un escriptor friki considerable i ara em sembla que està a punt de publicar un altre llibre. I bé, l'Enric Bassegoda té un relat sobre el comte Estruc que dèiem abans i ubicat en el castell de Llers, que és increïble, aquest relat, és preciós. L'Enric també, a més, és traductor, ara està fent moltes traduccions, és a dir, que tenim gent molt interessant aquí, l'Enar Galant, que també toca molt la poesia, però ara últimament també està tocant molt la novel·la i el relat curt. I jo què sé, la Roser Torres és una altra d'aquestes escriptores que tenim aquí, que no ha publicat mai en paper. Ella fa cosetes molt curtetes, però molt intenses, i serà la primera trobada amb el terror. O Maurici Ferrer, que és un director teatral que ara últimament l'estem veient molt, o sigui, ha fet un parell de coses amb la Funcional, ara últimament, i és un senyor que ha treballat molt a l'estranger durant molts anys. I ara ens farà una cosa que jo penso que el sorprendrà amb ell mateix i tot. Igual que Enric Gabriels, que és un noi que jo el vaig conèixer a través de taller de teatre, i aquest senyor Enric ha fet una petita obra de teatre últimament i ara aquesta vegada també farà un relat, no sé de quina manera, si serà més teatral o no, però també farà un relat de terror. I aquesta és la Roser Segura. Ens apareix la germaníssima, la germaníssima. La germaníssima. La Roser és ella no s'hi valora tant, però és una il·lustradora molt bona, és molt bona pintora també, i no ho dic perquè sigui la meva germana, sinó perquè fa molts anys que l'observo i treballa molt bé, d'una manera molt acurada, molt detallista i molt especial. A mi m'ha il·lustrat un parell de llibres i penso que no serà l'última vegada que treballi amb ella, perquè a més m'hi sento molt còmoda, o sigui, jo li dic el que vull i ja m'ho fa, per tant, i no li faig pas modificar res perquè ja em sento representada amb el que fa. I també serà un repte per ella i un sortir de la zona de confort, perquè ella no ha il·lustrat mai res que tingui a veure amb el terror. Per tant, ara pot ser també tot un repte fer una il·lustració d'aquest tipus. No ho sé, i aquí anem passant... Mira, diuen al xat, en Carlos Acedo, diguem-ne, que també en part de la criatura. Aviam, ara que ho perdo per aquí, diu... Espera't, un segon, ho canviem així, per si no ho perdo. Diu, cal explicar que avui gaudim d'un esdeveniment original i únic gràcies a la idea original de Montserrat, que per cert era un projecte que tenia al cap des de feia temps i avui és una realitat. Toma, piropo. Que bé que queden, Sí. No, és veritat, però ja ho torno a dir, jo estic molt agraïda en Carlos, perquè sí que és veritat que jo sóc una persona que genero moltes idees, algunes es poden portar a terme, altres no, però sempre necessito que algú em validi una miqueta, diguéssim. No vaig mai sola perquè no em sento segura. Hola, ens hem perdut aquí. Hola, ens hem perdut una mica, em sembla? Sí, se'ns ha quedat aquí glaçat. Que gràcies a en Carlos... Ara. Sí? Ens sentim? Sí, perfecte. Tira, Montse. Perfecte. Doncs això, que agraeixo molt a en Carlos el piropito, però que és mutu, perquè de veritat que si no hi hagués estat ell i m'hagués dit sí, tireu endavant, que això... Tirem-ho endavant, perquè no va ser tireu endavant, sinó tirem-ho endavant. Ahir ho dèiem, ahir vaig tenir ocasió de parlar un moment amb Ràdio Vilafant
i ahir em dèiem això mateix, i jo al final dic, sí, jo sóc la creadora de la idea, però una idea que tingui una persona no és res si no hi ha un equip de gent que la materialitza, no? I llavors, doncs, jo ho veig així. Absolutament, sí, La sí, idea està totalment. bé, però després ja falta que es pugui fer. I Absolutament. s'ha pogut fer, cosa que a mi em fa immensament feliç. Mm. Seguim, Sí, seguim sí. amb els artistes. En Franxo. Franxo. En Franxo va ser, em sembla que l'última incorporació. I en Franxo, per mi, estic esperant a veure què dibuixa, perquè no el conec gaire en aquesta faceta, el conec molt com a llibreter, però no el conec gaire en aquesta faceta, tot i que sé que té un currículum envejable, i estic esperant a veure com s'integrarà ell en aquí o com m'interpretarà, però segur que ho farà superbé, no en tinc cap dubte, i estic esperant. I mira, i la Maica Molina, que ens hem conegut fa molt poc, però que trobo que és una persona que és molt interessant i que penso que aportarà un valor també a tot plegat, no? I és una persona col·laborativa, oberta, està fent un esforç perquè el català no és la seva primera llengua i en canvi s'està esforçant. Vull dir que això també és molt d'agrair i penso que farem una bona amistat, a part d'una bona relació literària. Segur, segur. Sí. Jo el que deia abans amb en Franxo, que m'ha faltat dir-ho, de dir, jo la faceta de ninotaire tampoc no la conec, el que és segur és que ens ho passarem bé amb ell, Això, vamos, asseguradíssim. Seguríssim. El que passa que en Franxo té un hàndicap, que és que no pot venir físicament aquesta nit, perquè és parella de la Judit Frigola i tenen 2 fills petits. Llavors aquí passa una cosa, o es queda un o es queda l'altre. I aquest que apareix en pantalla també és un bon element. És un il·lustrador jove que es diu Pau Bahí. És una persona... Bé, ho diré perquè ja, si mireu els cognoms es veu de seguida, és de la meva família també, però també m'ha il·lustrat coses i jo considero que és prou bo. A part, és un noi que dibuixa molt per ciència-ficció, és a dir, li encanta aquest tema de la ciència-ficció, mons irreals. El terror no ho sé, però no és pas la primera vegada que il·lustra algun conte de terror. Per tant, penso que serà una incorporació molt i molt interessant. I en Pau no podrà ser-hi tampoc, perquè estarà en una fira professional, però bé, després tindrà l'oportunitat de treballar-hi durant uns dies fins a tenir la seva il·lustració completa. En Pau ja sabeu que jo li faig molt de bombo i plateret, perquè entre d'altres obres mestres, una de les seves grans obres mestres, el logo de Coach Galàctic, que teniu estampat per tot arreu, és obra seva, i a banda doncs, que és un grandíssim amic, ja ho sabeu, i vamos, que ens l'estimem amb bogeria, en Pau. I efectivament no podrà venir per estar a Vitòria a una fira d'il·lustració i que esperem que li vagi molt bé i que vengui molt, que és del que es tracta. Sí, vengui molt. Seguim, Alicia Herrera. Jo no la conec personalment, per mi també serà un descobriment, però estic desitjant conèixer-la, evidentment. I bé, és una d'aquestes persones que s'ha incorporat a Creality, doncs des de la xarxa s'ha incorporat també el Figueres de Por i estic esperant veure com escriu, què fa, com es comporta. L'Alicia ens prepara una sorpresa, això sí que ho sé. L'Alicia i la Mar són amigues, són dues persones que sembla que són de cuidado i penso que entre totes dues ens faran aquesta sorpresa que serà molt bonica i molt adient. Genial. I la Mercè Quartiella, què voleu que digui de la Mercè Quartiella? Vull dir, si és una escriptora multipremiada i molt coneguda, no ja a la comarca sinó a tot el país, amb un premi llibreter a les espatlles que a part d'altres premis, però quan tens el llibreter és que
Jo penso que has de tocar el cel amb la punta dels dits perquè és el premi que et donen els llibreters, que és un premi honorífic, i aquesta senyora el té per una novel·la que va escriure ja fa uns anys, però bé, molt justament obtingut aquest premi. Per tant, la Mercè ens aporta molt de valor, no hi ha dubte. I l'Octavi Dalmau, que és la persona que s'ha cuidat de l'edició del llibre de l'any passat, del primer Figueres de Por, i és un home que té un personatge que és el caporal Molins, que és un caporal de la Guàrdia Civil que resol crims a la comarca de l'Alt Empordà entre els anys 40 i 50. Llavors és un personatge interessantíssim. Les seves novel·les estan molt bé i també el relat que va fer l'any passat era molt... Era un tipus de terror que no era ben bé terror ni sobrenatural ni res de tot això, era un terror més distòpic, però bueno, sí, em va deixar el cor bastant encongit. I aviam aquest any amb quin relat ens sorprendrà. Un altre crac, dels que no necessita presentació tampoc, És el tintinòleg o tintinaire més tintinòleg de Catalunya, segurament, i és l'ambaixador de Sildàvia Figueres, vull dir, amb això ja ho teníem tot dit, i què més? És un novel·lista que s'està construint, perquè em sembla que té 2 novel·les fins ara, si no n'ha publicat cap més últimament, però és un erudit, aquest senyor és un erudit i està construint una obra assagística considerable. Vull dir que... I no, el relat de l'any passat va ser bastant impactant. Sí, sí. Així que no hi ha dubte que ens faran també un bon relat aquest any. Aquí ens hem deixat... Sí, ens quedava en Pau Llosa, oi, que m'està saltant això. En Pau Llosa, sí. En Pau Llosa és una incorporació d'aquest any, que també va venir arran de l'any passat, que ja no va arribar-hi a temps perquè ja s'havia tancat la inscripció, però ens sentim. Sí, tot bé. És que he hagut de canviar de pantalla perquè se m'estava penjant aquí una mica. Sí, disculpa, doncs res, en Pau és periodista, ha estat treballant, estudiant i treballant uns quants anys a l'estranger i bé, i ara treballa en mitjans d'aquí de Catalunya, però com a escriptor de ficció jo no el conec, però ell té ja alguns contes escrits, té alguna obra, crec que no publicada però sí escrita, i el que dèiem, va ser una persona que va demanar per incorporar-se l'any passat, però ja no es va poder perquè la inscripció ja estava tancada, i aquest any doncs, va ser una de les primeres persones que vaig trucar per dir-li mira, que aquest any està la inscripció oberta, si vols participar-hi pots fer-ho. Llavors doncs, ja el tindrem aquí i tindrem ocasió de conèixer-lo també d'aquí la setmana que ve, vaja. Jo amb en Pau ja el conec per això, ja havíem coincidit amb altres... El coneixes tu? Sí. De fet em va trucar, ell em va trucar quan va veure que coincidíem amb això i perquè li expliqués una mica de què anava la història i sí, ja ens coneixem de fa molts anys. Ja anem acabant, que ens en queden 4 diria només, Sí. Aquesta noia jo no la conec, la Pilar. És il·lustradora, és professora també, crec que en un institut de Figueres, i també a les Escolàpies, sí. Ve recomanada també per no recordo qui va ser, però Confiança Total. Crec que va ser l'Antònia Tubau que ens la va recomanar i la va convidar, per tant, per mi Confiança Total i seguretat total que tindrem una gran il·lustradora també. Faltaran... mira, i la Lola Ventós, home, què dir de la Lola Ventós? La Lola Ventós no hi podrà ser perquè per les seves condicions físiques ara actualment no es pot permetre passar-se una nit asseguda en una mala posició i amb unes condicions que no són de comoditat
total, però ella vol ser-hi, o sigui, vol ser-hi. La vaig convidar perquè em semblava que era un perfil que ens podia anar molt bé també per al llibre i per l'activitat, i la Lola va dir que sí de seguida, encantada, i bé, serà tot una sort comptar No, amb ella és també. un artistàs, vull dir, tenim molta sort de poder Artista, comptar-hi. anteriorment galerista, professora, estarà molt bé comptar amb ella també. Judit Basaganyes. I la Judit Basaganyes, que jo li he vist alguna obra arran de que també és de la família, la Judit Basaganyes, no de la meva, però és de la família de Creàlit, diguem. I aquesta noia, doncs sí, és molt participativa i a més és una artista també, treballa, s'hi dedica professionalment, i també jo crec que tindrem una gran incorporació amb la Judit també aquest any. I jo diria que fins aquí, ja hem arribat hem repassat a tots, ja veieu que ens hi hem estat una bona estona. No, ens queden dos. Ens queda la Paloma. Home, La Paloma. ens podíem deixar la Paloma. Doncs, sí, la Paloma ha estat la persona que ha muntat totes aquestes fotografies i totes aquestes informacions. A part de que és poeta, i va escriure l'any passat un molt bon relat que també parlava del castell i de la trobada d'escriptors al castell, i ja el llegireu al llibre. La Paloma aquest any, al muntar Creàlit, ella de seguida es va oferir per portar el blog de Creàlit i el té absolutament al dia. Les xarxes socials en principi no les portava ella, però al final, com que està treballant la imatge i està treballant també el text, ai, perdó, que m'he quedat així una mica sense veu, doncs les ha acabat portant ella també, i la Paloma jo crec que si no la tinguéssim la trobaríem molt a faltar, o sigui que és un element imprescindible. Sí, és una peça totalment imprescindible a Creàlit ara mateix. I ara sí, últim, Ric Gabriels. I aquest noi és Enric, aquest noi que dèiem que ha fet una peça dramàtica i que a veure com li anirà combinar la ficció amb la dramatúrgia, la ficció terrorífica amb la dramatúrgia, també tenint en compte que aquest noi és belga, però que fa uns anys que està establert a Catalunya, parla molt bé el català, però ell em va dir que per ell era un repte escriure en català. Però la seva obra de teatre, que es va estrenar no fa gaires dies a Sant Pere Pescador, a les passejades de Sant Pere Pescador, és en català també, és a dir que no ho fa gens malament, i algunes males llengües m'han dit que escriu en 4 o 5 o 6 llengües, no sé, és un portento aquest home lingüístic. No, hi ha gent que hi toca, Sí, no, i tant, però a més escriu bé. O sigui que... El que ens porta a la pregunta, en quin cap se li va ocórrer convidar-me a mi, absolutament infiltrat a la matèria. No, la veritat és que l'experiència ha estat molt, molt, molt xula, molt divertida, més enllà, diguem-ne, de la capacitat professional, diguem-ne, que evidentment és molt desigual, hi ha gent que té molta experiència i molt de callo, diguem-ne, amb el món de la literatura, i d'altres, doncs el que dèiem, que estem allà a viure l'experiència, no? Com a tal, la veritat és que de l'any passat, si voleu, vam fer un episodi de l'Hora de Poder amb la Mar Aparicio, crec que era el 6 o el 7, el podeu trobar a YouTube, poseu Hora de Poder amb Mar Aparicio i allà el trobareu, i vam estar comentant el que va ser l'experiència en si, més enllà de la qualitat literària, que és evident que ha de ser bona, perquè ja heu vist les figures amb les que s'hi compta aquest any, però és que l'any passat tampoc no es quedava enrere,
Però sobretot és això, no? És el fet aquest de dir, ostres, és una nit de la qual estàs tot l'any ja en recordar-te'n, no? De dir, ostres, el moment de sortir a les cavallerisses, a les fosques, no? Les fotografies, tal, les converses que es tenien allò per passadissos, el moment aquell d'intentar baixar tota aquesta inspiració, no? Baixar-ho i plasmar-ho en lletres, hòstia, la veritat és que és una cosa que és una passada. Sí. No, és veritat, sí, sí. A més teníem l'Igor per allà, Ah, sí, home, si te'n recordes, home, que no falti el l'Igor, sí, sí. majordom. Sí, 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 sí. Sí, sí, que per qui no per qui no fos en allà, doncs direm que l'Igor era un majordom geperut que teníem allà en un raconet. Primer el teníem a l'entrada, evidentment és un nino mecànic, no? Però el teníem a l'entrada del recinte allà on estàvem nosaltres fent l'activitat, i després el vam posar a la sala on anàvem a escriure. I clar, quan passaves per allà al davant, esclatàvem una riallada. I això en algun moment va ser una mica complicat, perquè no havia passat ningú per allà al davant i l'Igor esclatava en una riallada. I dius, i ara jo això com ho haig Ojo! d'entendre, no? Sí, sí. Era com... Sí, que t'agafava Alerta! una mica contra el pèl. I sí, sí, també es va fer molta broma amb això, amb el tema de que ens va servir molt per descansar, també. I l'Igor, no sé com es diu el ninot, però li vam posar Igor, evidentment, en homenatge al majordom del jovencito Frankenstein, no? Que era no se escribe Igor, però se pronuncia Igor, no? Qui no l'hagi vist ja està corrent a buscar la manera I de poder tant, visualitzar tant. aquesta pel·lícula perquè és bàsic, és bàsic, és bàsic. Montse, Sí, és molt... que sembla mentida, però és això. Jo havia quan et dèiem tindrem una conversa i que duri el que duri, si dura 20 minuts que duri 20 i que si dura 45 que duri 45, ja portem una horeta. Portem una hora. Sí, que passa volant. Així que Volant. segur que en tornarem a tenir més. Per tant, jo crec que la propera ja serà per digerir una mica el que ha estat aquest Figueres de Por 2023 i el que ha estat tota aquesta experiència, però de mentre això, sobretot convidar-vos a tots els que esteu per aquí, els que heu anat participant al xat i això, a que vingueu a aquestes diferents presentacions, tant a la Biblioteca de Figueres com al Vall de Fest, a compartir amb nosaltres el que serà aquesta experiència del 2023. Si algú té alguna pregunta per fer-li a la Montse, que faci ara o que calli per sempre, perquè ja ens anirem acomiadant. Alguna cosa més a afegir, Montse, de cares a això, el que és el projecte per aquest any o ja fins i tot a anys, els anys que han de venir? Home, per un cantó, el tema que dèiem de la itinerància, no? Que ja n'hem parlat, però sí que és veritat que el fet d'aquest any fer-ho a la catequística doncs, ens ha donat la perspectiva aquesta de que canviar el lloc és també canviar una mica l'ambient i canviar la disposició anímica amb què ho enfrontes, no? I segurament això serà una tònica ja establerta de cada any. I per altra banda també que aquest any també volem publicar el llibre. Encara no sabem ben bé com ho farem perquè és un tema que encara no se n'ha parlat ben bé, però que s'editarà un llibre, això gairebé que es pot donar per seguríssim. I si la cosa va tan bé com va anar l'any passat, que és d'esperar que sí, i aquest segon llibre també ens resulta tan maco com el primer, doncs jo penso que podem fer tota una col·lecció i donar pas a una literatura de terror ubicada a la ciutat de Figueres. Donar pas a una literatura de terror també ens pot donar pas a fer créixer una mica aquesta activitat i que no sigui només una activitat, sinó que sigui una activitat emmarcada dins d'un festival, dins d'un certamen literari dedicat al terror, o no sé. Però això és una cosa que n'anirem parlant i que no la farem de cop perquè s'ha de veure com es desenvolupa i amb quins ajuts i amb quines sponsoritzacions podem comptar més endavant, no? Però que sí que la voluntat és ferma de continuar
i de continuar endavant i de continuar amb altres certàmens que no siguin només que no siguin de terror, no? Que hi pugui haver altres opcions literàries que surtin de Creàlid i que puguin donar una mica com ho diria jo, una mica més aquesta dimensió literària de la ciutat de Figueres de fer-la créixer, no? Molt bé. Seria això, bàsicament. Sí, tal qual. Vamos, que bàsicament, com diria aquell, que l'horitzó, diguem-ne, és fins l'horitzó i més enllà, vull dir, tenim un camp per recórrer... Sí, és tan ampli com el volem nosaltres, sí. Però perquè després diguin... Tu inclòs, Carles? Vull dir que... Que perquè després diguin... Tu deies, no sé qui m'ha convidat, doncs sí, aquí som tots per eixamplar fronteres tant com calgui. Però perquè després diguin que a Figueres no es fan coses. Ahí queda, us ho apunteu. El divendres 3 es fan 3 actes literaris, em sembla, sense anar més lluny, així que no direm que no es facin coses a Figueres, sí. Exacte. Doncs Montse, moltíssimes gràcies per aquesta estoneta que hem compartit i ens veiem el dia 31 a Fàbrica Somnis. No hi faltis, No, home, allà serem. Una abraçada ben gran, Montse. Gràcies a tu també, Carles. Adéu, bona nit. Bona nit. I ja anirem acomiadant el programa d'avui. No sé com ho heu vist des de casa. Jo la veritat és que vaig una mica saturadet, segur que ho heu vist, amb els controls, perquè efectivament l'ordinador li ha donat per fer una mica el tonto, cosa que sospitàvem que podia passar i per tant si sospitàvem havia de passar, però bueno, el que sí que és segur és que ens ho hem passat molt i molt bé amb la Montse, tenint aquesta conversa sobre el que és el Figueres de Por, i us volíem agrair a tots de tot cor que hagueu vingut a passar aquesta estoneta també amb nosaltres. Hi ha hagut moments on hem estat 11 o 12, vull dir que no està gens malament per haver tret tota la pols que tenia a sobre el canal durant aquests 3 mesos llargs sense fer directe. I res, això, de moment no us puc prometre que la setmana que ve farem directe perquè he de revisar temes doncs, que avui a nivell tècnic han anat una mica així patxim-patxam, però com a mínim ja a l'haver fet el directe ja sabrem localitzar-los. Doncs això, ens anem acomiadant, com sempre, donar-vos el que dèiem, moltíssimes gràcies i ens veiem a l'infinit i més enllà. Que la força us acompanyi.